Pensa al futur amb la mirada de 10 joves talents. Aquest és l'objectiu del projecte Fàbrica Futur Barcelona, una iniciativa sorgida en el marc del tricentenari que podria tenir continuïtat. Serà de fet un espai de reflexió per pensar com viurem l'amor d'aquí a 100 anys, com viatjarem o com menjarem. I ho farem de la mà de joves creadors de diferents àmbits, des del periodisme fins a l'enginyeria mecànica. És veritat que hi ha una altra realitat, que són joves com aquests, per exemple, que són proactius, que són optimistes, que tenen ganes de fer coses, que volen dibuixar el seu futur i que creuen que només imaginant-lo podran crear aquest futur. Aquest projecte ens pot ajudar a respondre la pregunta de com ho farem en el futur per seguir vivint lliures, o si pot ser vivint més lliures encara del que ho som ara. Aquests 10 joves talents pensaran en les possibles vies innovadores cap a les quals podrien avançar àmbits com el cinema, l'arquitectura, l'educació, el turisme, les relacions personals o l'urbanisme. Quan parlem de smart cities o d'urbanisme de transport en un futur, és molt fàcil caure sempre en el tòpic dels cotxes voladors i aquestes coses. La idea és una realitat més palpable, una realitat més present, una realitat més immediata, sí futura, però més possible poder. Ho ficarem, diguéssim, en el pot de les relacions personals, sempre en clau de futur, conceptes com la intel·ligència artificial, com les relacions humanes en clau de futur, sigui d'amistat o sigui sentimentals, com la tecnologia influeix aquestes relacions humanes. De cara al futur també és important analitzar aquest fenomen del turisme responsable, que és el com actua l'activitat del turista i quin impacte té en la persona que viu a la ciutat. A mesura que els seus projectes es vagin desenvolupant, se n'aniran penjant les novetats al web de la iniciativa. A més, durant els mesos de juny i juliol oferiran conferències al Centre Cívic Convent de Sant Agustí per explicar-los i debatre el futur que ens espera amb experts del sector.